de la mateixa manera que una empresa, s'han de posar comparacions perquè si no és difícil d'entendre a vegades, de la mateixa manera que una empresa no compraria vehicles per a la seva flota que no tinguessin ni capó ni pensen el motor i que només poguessin circular per les carreteres autoritzades per el fabricant, que només poguessis anar al taller del fabricant i que a més haguessis de pagar un manteniment al fabricant si no, no te tenen al taller ni funciona el cotxe, i de la mateixa manera tampoc segurament haurien de volar programes que tinguessin aquestes característiques, que no se poguessin mirar el que tenen per de dins, que només se poguessin emplear allà on diu el fabricant i que estiguessis obligat a fer un contracte de manteniment només amb ell, amb el preu que te demanés ell, perquè el programa no és lliure. I com no és lliure, només el té una persona, que és el desenvolupador. D'una cosa tan lògica com és la llibertat en molts àmbits de lo que compra l'empresa, encara no ho és sempre amb el programari, i és el que avui hem intentat explicar, que el programari lliure no és cap cosa rara, sinó que és el que hauria de demanar qualsevol empresari si vol fer feina amb informàtica com toca.